I al final, com que vaig veure que la cosa no anava gaire bé, saps què vaig fer jo? Se va anar al compadre. I per cert va ser ara el 26 de gener, fixa't tu. Aquella nit vaig acabar, jo era el cabo de l'esquadra, vaig acabar a les 12 i com que sabia com estava el país, em vaig passar. Em vaig passar i vaig dir, aquí és que això és salvar la pell, res més. Perquè n'hi deia altre dubte de ser-ho, no? Però la cosa pintava mal. I allà a Extremadura em vaig passar i em van veure molt bé. Em vaig estar... I què va fer? Què va fer la guarda? O si va agafar per ell, va marxar? Eh? Sense demanar permís? No, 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 que vostè va marxar i llavors... On vas anar? On vas anar? On vas anar? Cony. Pues coño, mira, al contrario. ¿Qué vols dir al contrario? Se entregó, se rindió. Yo estaba... Que se rindió, que ¿cómo se dice eso? Que desertó. No, res. Desertó de uno para meterse en el otro. Pero si había como una... Lo mismo que Telefónica, que coge el resto de Telefónica. Una barrancada de cins. Y nosotros estábamos a esta banda, pero a l'alt. I els altres... No t'aixequis, Toni, ara ve els altres. Toni, per favor, si ara ve un pastel. Mosca, fa un com, no fallis com a l'Oriol. Però encendes la tele. Jo vaig acabar la guàrdia i el relleu a les 12 de la nit, i com que sabia com estaven els puestos i això, dic, mira, és que això és salvar la pell. Aniré a veure què passa. I vaig passar, quan vaig rellevar la guàrdia, sabies puestos com estaven, perquè si no te la fotien, Clar, per això t'ho dic. I quan vaig passar uns 50 metres o 100, no sé el que hi havia, i llavors me vaig parar, perquè era la nit, perquè jo vaig dir si... Només sentien una mica de soroll i començaven pam, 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 per aquí i per allà, per la forma. I jo vaig esperar que es fes de dia, i llavors el pujat a l'aula. I... Ei! Quien és? Un evadido. Un evadido què és? Un evadido que si... Un desertor. Que si... I llavors dice, ah, palmes, això és, vas armado? No me'n recordo si portava... No, no em portava, l'era deixat, l'arma l'era deixat. No em portava, no. I em van rebre bé, i llavors em van portar cap a Córdoba, 15 dies, sí, ja ho sé, 15 dies allà, a un punt de càmping, i estàvem bastants, 50 o 100 estàvem allà. I d'allí uns dies ens van portar un poble que es diu Lucena, de Córdoba. Bon pernís allà. Allí, eh? Bon pernís a Lucena. Llavors ens van portar allà. I allí ens van posar en un punt que era com un convent, era un convent, i al costat hi era molt d'això i allí van fer un camp de concentració i allí mos van posar, bueno, menjar i dormir. Però jo, al fer pocs dies, potser 7 o 8 dies, vaig trobar feina amb un altre que era de Madrid, molt més mai més. I resulta que vam anar a treballar a la caixa de reclutes, de moment, arxivar papers només. Però sortíem el dematí i esmorzar. Sortíem i au, cap allà, lliures. I allà estivàvem els papers i després a l'hora de dinar tornàvem al càmping. I a la tarda, com que portàvem una bata d'uniforme, a la tarda teníem lliure. A la tarda nosaltres sortíem, els altres no. Aquests sortíem a seguir les cases de meuques de la població i passava el que es podia i molts començant. Ai, pobrecitos. Però allí vaig estar 3 mesos i la vam passar bé. Perquè dic, al camp només anàvem a esmorzar, dinar i sopar i dormir. Podíem voltar per on volguéssim. Que guai, molt bé. Però no tots, eh? Només vosaltres, no? Sí, jo era amb un altre, dos amics, l'altre era de Madrid. No l'he vist mai més, però sé. Però l'altre que és el comú. I està el dia que mos van dar la suelta, i llavors jo era el jefe d'expedició. Allà, fins a... perquè jo venia a Barcelona, que era més lluny, perquè em venien de la part de València, de Tarragona i tot això. Jo era el cap d'expedició. I
Fins que vaig arribar a Barcelona, i va ser, doncs, pues, que vam... Ara no sé si va al març o no sé quin temps. Està guapo, per anar a un any. Fins que ens van tornar a cridar per anar al servei. A llavors cap a Galícia, veure les gallegues allà, hola! Quants anys tenies? Això quin any? Quin any va ser? Deuria ser el 39-40, no? O 41. 41. Encara seguíeu lluitant al 41? Sí, bueno... Home, postguerra. Clar, postguerra. Aquí, perquè era el 39 o allò, sí, però després vam estar per aquí, però després ens va quedar la part d'en Franco. I vam haver d'anar a fer el servei, perquè no l'érem fent nosaltres. I a mi em va tocar a Galícia. Bueno, la majoria anàvem cap a Galícia, els uns a Pontevedra, jo em va tocar a Lugo, Corunya... tots anàvem per la regió aquesta, tots anàvem per la banda de Galícia. I... A Monforte, eh? A Monforte. Ah, jo estava a un poble que es diu Monforte de Lemos. Tenia moltes amistats i... Hasta vaig fer de forner tot allà. Perquè estàvem allà al càmping, vam fer de forner una temporada, però era per l'exèrcit, eh? Però a un forn d'allí del poble. La mar de bé, passàvem bé i després tot el dia lliure fer... Érem lliures llavors. Aniversari feliç! Va, bufa! Un desig!